Hola a tots i hola a totes. Bé, avui presentar-vos, ja comencem a pensar una miqueta en aquesta època, en aquests mesos que venen endavant, que acostumem a sortir molt a la muntanya, que ens podem trobar temperatures una miqueta diferents, i la idea és presentar-vos un pantaló, en aquest cas un pantaló per dona, que és de la gent de Trango. És un pantaló tremendament elàstic, fet en cordura elàstica, on a l'interior porta un filament que per contacte amb la pell ens mantindrà sec i que té tall de dona. Què vol dir tall de dona? Vol dir que el pantaló, òbviament, la proporció entre cintura, cadera i allargada és sensiblement diferent en el cas d'home i de dona, de manera que el fit, l'ajuste en el cas de dona queda molt millor. Què té de particular aquest pantaló? Uns bons reforços als genolls, uns bons reforços a la zona del cul i uns bons reforços a la part interior per no fer malbé el pantaló amb un grampó, per no fer malbé el pantaló amb la típica roce, etc. Aquest pantaló és un pantaló de la gent de Trango, és un pantaló fet en poliamida que es diu UCI, i tindríeu la mateixa opció, la mateixa, diríem, nivell d'acabats, en el cas d'home, amb un pantaló que és idèntic, les mateixes característiques, però amb tall d'home, per tant la proporció entre cintura i cul és diferent, que es diu Prote. Dos pantalons que quan han arribat m'han llamat molt l'atenció, perquè la seva relació qualitat-preu, la veritat és que és espectacular. Pantaló elàstic, cordura elàstica, hidrorepel·lent, un pantaló fet per durar, per vosaltres les dones, òbviament, amb el tall i la forma de dona. Vinga, ens veiem.